Sort dels castellers de Vilafranca per tancar aquesta primera ronda. Ho faran amb el 4 de 8. No ho faran amb el 3, no hi haurà primera ronda de 3-1, sinó que els verds han preferit començar la seva actuació de 4 de 8. Precisament el 4 de 8 és el castell més gran que s'ha vist a Mollerussa. El van fer la temporada passada als Capgrossos de Mataró a la segona ronda de la seva actuació en aquesta plaça. Una de les colles grans que va ser present a la Festa Major de Mollerussa la temporada passada. Aquest any ho fan els castellers de Vilafranca. Terços col·locats de 4 de 8, un castell que aquesta temporada els verds ja han descarregat en 4 ocasions. El darrer, tot just abans d'ahir, divendres, en l'actuació feta en solitari al Camp Nou, en aquella acte de promoció del turisme de Catalunya, on els verds van aconseguir la torre de 8 en folre, el 3 i el 4 de 8 en solitari, juntament amb el pilar 6 carregat. L'han donat per bo la primera, per tant, intent validar de 4 de 8, aquest 4 que ha d'anar agafant ja l'estructura del que ha de ser el 4 de 8 amb l'agulla, un castell que podria arribar el proper 6 de juny amb l'actuació de Corpus a Cornellà de Llobregat, la primera cita important dels castellers de Vilafranca. Déu-n'hi-do, aquell cap de setmana, matí Cornellà, tarda Selva del Camp. Al matí amb Minyons, a la tarda amb la Vella. Un cap de setmana interessant on podrien tornar a veure's castells de nou dels castellers de Vilafranca després del 3 de les Fires. 15 col·locats de 4 de 8, estructura oberta, l'han agafat ample. Els castellers de Vilafranca, encara que els terços, no tenen problemes per agafar cames. Castell que remena una mica, esperem que es vagi aturant. Però, com diem, els quarts el patiran perquè l'han agafat de mida oberta. Fins i tot algun terç ja té problemes per agafar cames. Entren ja els dosos, aixecador ja sobre el pis de 15, la xineta també, i l'hauran d'anar treballant els castellers de Vilafranca. El fet d'agafar-lo obert, doncs, els farà estar una mica més atents, sobretot a la baixada del pont de dalt. Atenció ja als vilafranquins, entra l'aixecadora, comencen els aplaudiments, la xineta que anirà a carregar, el castell que s'ha tranquil·litzat una mica, els terços han tornat. Ho han intentat tancar-lo una mica, ho han aconseguit. I ara els quins i els quarts són els que hauran de treballar una mica més al castell. Malgrat tot, surt l'enxereta força tranquil·lament, també ho farà l'aixecadora. I sembla que els castellers de Vilafranca no tindran gaires més problemes per descarregar el que ha de ser el seu cinquè 4 de 8 de la temporada. Com diem, potser d'una mida més oberta del que haguéssim volgut, sobretot en el pis de quarts, però aquest pis de quarts, que malgrat ser molt jove, ja és veterà. La temporada passada ja va estar en els castells de 8 i aquesta temporada torna a repetir en aquesta posició. Per tant, l'experiència, malgrat la joventut dels seus components, fa que els castells de 8 tinguin molt, molt amunyat. 4 de 8 descarregats dels castellers de Vilafranca. Primera ronda completada aquí a Mollerussa. 3 de 7 dels marginers de Guissona. 3 de 7 dels castellers de Sant Cugat. 4 de 8 dels castellers de Vilafranca.